pots perdre, però si no ho fas, ja has perdut. Doncs avui precisament us volem proposar un tipus de lluita, una classe de body combat. Ens hi acompanyeu? Hola, què tal? Em fas una mica de por així, No sé això del body combat una mica. Rebré o no? No rebràs. Segur? Segur. A veure. A no ser que algú se l'escapi. Esperem que no. Va, no. Ara de debò, en què consisteix el body combat? No lluites contra ningú. No lluites contra ningú. És un entrenament cardiovascular inspirat en les arts marcials, per exemple, el karate, el boxe, el taekwondo, el muay thai, però és una inspiració, està sempre adaptat a les activitats dirigides. Per tant, no tens un rival real contra el qual descarregar. No, és tu amb la teva pròpia força, has de molt control i una mica de tècnica que es pot anar adquirint segons vas fent el body combat en cada sessió. Físicament, què treballem? En què ens notarem millora? Doncs tant resistència com força, pèrdua de grassa, perquè també és un treball cardiovascular, molta energia, a nivell anímicament, surts amb molta energia perquè treus molta adrenalina en aquesta sessió. Sí, molta adrenalina, és una dosi important. Sí, molt guai. És una manera de descarregar també agressivitat. Sí, potser sí, és una mica com tu et sentis. Si estàs una mica més tensa, doncs aprofites i tens algun jefe por ahí. Penses en ell i nyaca! Sí, i si no, doncs és una manera d'automotivar-te a tu mateix. Jo crec que sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Està a punt de començar la classe. Sí, falta molt poquet. Doncs em vaig a preparar, important agafar un espai per no rebre cap clatellada. Sí, jo avui crec que no hi haurà cap problema. És una sessió tranquil·lita. Molt bé, vinga, moltes gràcies, Sara. Fins ara. Adéu. Sua molt en aquesta classe. Sua molt, però a més poses una intenció de... S'ha de posar, perquè estem lluitant. Estem lluitant. Tu contra qui lluites? Contra la meva exparella. Va molt bé, treure tensions. És una manera de treure ras. Sí, va molt bé. És això el que més t'agrada al body combat? No, perquè fas cardio i si complementes amb una altra classe va molt bé, i aquesta profe és genial. S'ha d'anar molt en compte perquè aquí podem rebre. Hola! Escolta, et veig molt posada, Sí. Has d'estar enfadat per fer això? Has d'estar enfadat? No, has de descarregar molta adrenalina, però res més. Tu després de fer-ho et senta bé, et notes... És massa. A mi m'agrada moltíssim. Sempre faig spinning, però ara m'he lligat així i m'agrada moltíssim. Per què? Com et sents després? És lo más, és que és indescriptible. El body combat és agressiu? Bueno, segons com ho miris, són cops de peu a l'aire i cops de puny a l'aire, segons com ho mirem. T'agrada? Sí, a mi m'agrada molt, es descarrega molta adrenalina. Després com et sents? Bé, després em sento les endorfines a tope i que he fet exercici i em trobo bé. A mi és la classe que més m'agrada, el gimnàs. Emma, doncs ja ho veus, diuen que la vida és una lluita diària i segurament el body combat una drecera més per arribar al setè cel. Fins aviat!
DIR patrocina aquest espai.